Avui, dia de ses Illes Balears, celebram que som un gran poble, que compartim una història i un futur en comú, que estam orgullosos. De ses festes de Sant Joan, de Sant Antoni i els nostres dimonis, de ses illetes, de formar part d'aquest gran país que és Espanya, d'unes bones herbes, d'Esvedrà, de sa naveta del Tudons, de ja en parlarem i del d'aixonar, de sa serra de Tramuntana, de ses nostres baranetes de Menorca, de fer becadetes quan mos pega el xubec, d'espar amb oli, de dir welcome a els turistes que mos visiten, de beure en tassons, de xerrar amb amics i engirgolar el món, d'anar a sacar la nedar, del formatge, s'ensaïmada i es flaó, de ser una terra oberta i d'oportunitats, de que, com aquí, no s'està enlloc, del futur que construïm pels nostres fiets i boixos. Orgullosos de ser així, orgullosos de ser d'aquí. Molts anys.